el Martí Ribas. I jo, Marc Vives. I són alumnes de primer d'obres de Sant Vicenç de Castellet. I el nostre objectiu és millorar el confort de la classe sense generar gaires residus. La nostra classe està situada a Sant Vicenç de Castellet, un poble només de 9.000 habitants, situat a la comarca del Bages. Està a 50 quilòmetres de Barcelona i a uns 10 quilòmetres de Manresa. Tot i ser una classe petita, té bastants efectes. Aquesta classe va ser construïda per alumnes d'aquest curs fa uns quants temps. I des de fa poc és una aula. Abans era un magatzem. Per tant, no es necessitava ni un aïllant ni una llum solar natural. Aquest edifici està format per 3 zones. L'aula, que és on estem nosaltres, el quarto de bany, que està allà, i un vestuari que està al meu darrere. Per començar, us explicarem els problemes. Un dels més importants són els ponts tèrmics, que els tenim tant al terra com al sostre. Els dos estan en contacte amb l'exterior. Un altre problema que hi ha és que la paret que tinc a la meva esquerra, que és una paret que dona al nord-est, no està mai en contacte amb el sol i és la paret més freda de tot l'edifici. A part d'això, en aquesta classe no hi ha gaire il·luminació i ho comprovarem amb un experiment. Ara hem apagat les llums i es veu així la classe. Com us hi podeu fixar, és bastant fosc i això fa que sigui un ambient molt més fred. I com podeu comprovar, la classe amb la llum es veu una miqueta millor. De fet, en aquesta aula sol hi ha 3 punts de llum natural. Una a la vostra dreta, que no la podeu veure, i una altra a la meva esquerra. Posats a fer proves, en farem una altra. Jo ara a sobre porto un micròfon, l'apagarem i utilitzarem el micro que té la càmera, perquè pugueu veure totes les reverberacions que té. I així és com es sent amb el àudio de la càmera. Aquests dos problemes que us acabem de dir generen que no estiguem gaire temps a la classe i que se'ns faci molt avorrides. A la meva esquerra tenim un fregamans, perquè alumnes i professors ens puguem rentar les mans. Això genera distraccions perquè alguns alumnes entren mentre que es fa classe i es renten les mans. Amb aquesta classe també tenim un problema, que és la falta d'endolls. Això genera que no podem carregar els ordinadors quan se'ns queda sense bateria. Per solucionar aquests problemes tenim diverses modificacions. Entre elles, una de les més importants, farem el pagament de terracota per trencar el pont tèrmic. Una altra solució per trencar el pont tèrmic serà aplicar cartó no en el sostre per trencar el pont tèrmic, fet de guixers. Aquell aïllant també l'aplicarem a la paret nord-oest, que també estarà feta de cartó guix. Per a la il·luminació i la temperatura posarem 4 finestres, 3 en l'aula i una en el vestuari. Per treure les distraccions traurem el fregamans amb molt de cuidado per després reconstruir-lo en el lavabo. I canviarem les portes de l'entrada per portes de fusta. Junt amb el grau mitjà d'informàtica posaríem en dos. I fins aquí els nostres problemes i solucions per millorar la classe i que sigui una classe en futur. Per més informació, escanegeu aquest codi QR que us portarà a la nostra pàgina web.